El 9 de novembre de 1934 va ser assassinat el sereno d'Argentona, Josep Font i Vallescà. Tot i la proximitat en el temps dels fets d'octubre, aquesta mort va ser motivada per qüestions personals. El va matar un d'Argentona. Era d'esquerres, però era fill d'una bona casa d'Argentona. No era un qualsevol, I aquell era amagat en el casí de la pilota Carles d'Àngel Guimarà i al veure que pujava li va tirar 3 o 4 tiros. I ell va caure mort a la porta d'aquí, de Can Vilanova. Uns que s'han revoltat al Marroc i diu que ara vindrà una guerra civil. I jo preguntava què era una guerra civil. I llavors, bueno, doncs que mira, que diu que a Saragossa doncs ja n'hi ha uns. I nosaltres teníem família a Saragossa. Doncs ara aquests estaran en un cantó i tu en un altre. Això és una guerra civil. Les famílies que tenien objectes religiosos els van haver de donar per ser destruïts. A la foguera hi anaven tirant sants i coses, i la meva àvia es veu que va estar a punt de llançar-hi també uns rosaris, i no va fer-ho. Va pensar, me'ls guardo. I això el meu germà, que era més petit, ho va veure. I amb un milicià que hi havia allà amb la seva escopeta vigilant, li va dir, mira, l'àvia ha amagat el rosari. I aquell doncs, va dir, agafeu aquest nano i que vagi cap dins, que aquí no té d'estar-hi per res. Que es posarà amb un compromís. Alguns soldats republicans van decidir canviar de bàndol. La deserció era castigada amb la mort. El front feia una volta i es van passar. I es creien que es havien passat el dia d'en Franco i tornaven a entrar les línies republicanes. I és clar, espantats. Viva Franco, arriba a Espanya. I el capità nostre només demanava que fos sortir voluntari el piquet per afusellar-los de la companyia nostra. I no va ser així, que millor, perquè nosaltres estàvem disposats una cosa així, home, ja veràs. I sí, sí, vam formar el batalló, així amb quadre i els vam posar allà amb un marge. I es van afusellar. El 27 de gener de 1939, l'Exèrcit Nacional va arribar a Argentona. Tots els homes de la família els van represaliar, tots. Un darrere l'altre, tots van anar a parar a la presó de Mataró, com el meu oncle, que el van condemnar a mort i el van afusellar. Es vivia amb por, i amb temor de moltes coses que passaven, que t'esgarrifaven. Una estupidesa molt grossa, la nostra guerra, eh? I després ho vas anar veient, però quan eres jove, que eres petit, només pensaves en posar-te alguna cosa a la boca. Però després vas fent gran i penses, va ser fort, eh? Molt fort.